El consistori d'Eivissa ha atorgat la llicència per reprendre les obres del Parador i queda ara en mans de Tour Espanya reactivar-les. L'Ajuntament ha firmat la llicència de construcció i d'instal·lació de les obres de rehabilitació del castell i de l'Almudaina d'Eivissa com a parador de turisme. Finalitzen així els tràmits d'autorització d'un projecte paralitzat des de fa 5 anys per la troballa de restes arqueològiques. La llicència s'ha enviat avui mateix a Tour Espanya, que disposa d'un termini de mig any per presentar-ne el projecte executiu definitiu. El pressupost de l'obra és de més de 20 milions d'euros i el consistori espera que es pugui licitar enguany mateix. He parlat amb la presidenta de Paradors i a la secretària d'Estat de Turisme, i que va estar aquí, no us recordareu, i la veritat és que aquest parador és un dels que interessa perquè està en un lloc idíl·lic, vistes a Formentera, i Eivissa, turísticament parlant, pues té el nom que té, i per nosaltres tenir una infraestructura així en el casc històric i que a més doni més vida i la gent pugui visitar-ho.